Areujats, tots generalment, es fa saber, de part de l'excel·lentíssim i fidelíssim consistori, dels excel·lentíssims i fidelíssims diputats i oïdors de comptes, de l'excel·lentíssim i fidelíssim Principat de Catalunya, seguint la resolució deliberada pels excel·lentíssims i fidelíssims braços generals, el dia 6 del corrent mes i any, pel present pregó i edicte que l'excel·lentíssim i fidelíssim Principat de Catalunya, convocat en braços generals el sobredit any i dia, ha deliberat continuar la guerra en nom de la Sacra Cesària Catòlica Reial Majestat, l'Emperador i Rei Nostre Senyor, Déu lo guardi, per mantenir-se vassalls de la sobredita SCCRM, segons la llei establerta en Corts Generals, celebrades l'any 1706, i per conservar les lleis, institucions, privilegis, honors, costums i prerrogatives que el Sereníssim Duc d'Anjou ha derogat, volent que el present principal de Catalunya s'entregui a discreció i que els naturals i habitants no gaudeixin en endavant de més llei ni privilegi que el seu arbitri vulgui imposar-los. Per tant, declaren que del dia present endavant tots els naturals i habitants del present Principat tinguin, reputin i tractin per enemics tots els súbdits i vassalls, tant del sobredit Duc d'Anjou com els súbdits i vassalls de la majestat del rei de França, per quan aquest és aliat, ajuda i afavoreix els designis del sobredit Duc d'Anjou. Per tant, es prohibeix, sota les penes establertes pel crim de lesa majestat, que del dia present en endavant ningú s'atreveixi a tenir comunicació, ni tracte, ni per escrit ni de qualsevol altra manera, amb els dits vassalls i súbdits, si no volen ser tractats com a vassalls inobedients de l'emperador i rei Nostre Senyor i enemics de la pàtria. Perquè les dites coses siguin a tots notòries, manen els excel·lentíssims i fidelíssims senyors diputats, es faci i es publiqui el present ban i pregó en els llocs acostumats de la present ciutat i a totes les altres parts on convingui i sigui menester. Viurem lliures!